Bé, doncs, avui bueno, vaig posar, em van demanar això, fer aquesta intervenció. No sé si serà tan interessant com la de l'Antonio Turiel. Realment, segurament és menys transcendent que tots els temes que va plantejar ell, que Déu-n'hi-do, i Déu-n'hi-do la feina que tenim per endavant amb tot el que ens va explicar. Però sí que crec que és introduir un aspecte que realment està molt deixat de banda en el nostre país en els darrers anys i que, diguem, davant d'altres debats i d'altres debats de caire territorial que ocupen l'agenda permanentment, doncs jo crec que injustament i, ja dic, potser no amb tanta transcendència com altres qüestions, però que segur que és un factor clau en el futur, no? El tema de l'ordenació territorial, el tema de com pensem i com articulem el nostre territori, doncs bueno, que tampoc ens en estem en sortint, no? I en aquest cas, en gran mesura, doncs és per això, perquè és un debat que és poc present l'articulació interna, no? L'articulació, perdó, del territori català, respecte al que estem plantejant, no? L'articulació amb la resta de territoris del nostre entorn. Per tant, doncs, nosaltres en aquest procés d'elaboració del Pla Estratègic Metropolità, del nou Pla Estratègic Metropolità, que és aquest compromís metropolità 2030, que vam presentar el mes de desembre de l'any passat, doncs hem trobat a faltar aquest debat i ens ha tocat en gran mesura doncs, entomar-lo, no? O com a mínim doncs, una part d'aquest debat. Llavors, metròpoli gran país petit, diem, aquest dilema que sembla irresoluble, no? Tenim una regió metropolitana, un espai metropolità a Catalunya, no? Amb el centre a Barcelona, doncs que això que ha anat creixent, no? En les últimes dècades i que avui en dia per nosaltres és una ciutat de 5 milions d'habitants, però que està en un país, diem, ara de 8 milions d'habitants, i que sembla que sigui vaja, quasi tabú, no? El tema de com s'articula aquesta realitat o una realitat dins de l'altra. I en dic un dilema a la catalana perquè bueno, hi ha aquesta dita tan catalana del més calent és a l'aigüera i crec que això aplica totalment en aquest cas. No? Bueno, i és molt això, no? D'anar fent i ara tapem aquest forat i ara resolem aquesta o mirem de resoldre aquesta qüestió, però el gran debat, no, de fons i tal, doncs no s'acaba d'abordar mai. I bé, doncs, per aquesta feina estem. Llavors, la primera idea, no? Aquesta, qui pensa el nostre territori i la seva organització, qui ho està fent en aquest moment, no? Perquè hi ha una sèrie de senyals que ens diuen que això, no? Que posen de manifest això que us deia ara, no? Que aquest debat està com bastant abandonat i una mica deixat això de la mà de Déu, si m'ho permeteu, i sense unes idees, unes directrius clares ni que algú prengui, diguem, determinades decisions, no? I aquí us poso alguns exemples. No? El primer és aquest, no? El desplegament, i potser ja toca, com a mínim en parlar, renovació del planejament territorial i urbanístic en el nostre país, no? Un procés que va quedar interromput doncs, l'any 2010-2011 i que òbviament s'ha seguit fent planejament territorial, però moltes vegades sense tenir en compte algunes de les coses que s'havien planejat anteriorment. En concret, i en el cas que més m'afecta a mi el meu àmbit de treball, doncs el Pla Territorial de Barcelona, el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, que en aquell moment abastava 7 comarques, no? I que des de la seva aprovació l'any 2010, doncs allà va quedar, i amb uns instruments de governança doncs, que no s'han reunit mai. En tot cas, s'han reunit darrerament alguna vegada per una qüestió molt instrumental, però que no ha tingut un seguiment, que no ha tingut una articulació, etc. O el debat, bueno, el debat ja no, diguem, els treballs eterns i eternitzats del Pla Director Urbanístic Metropolità de Barcelona, aquest sí que afecta
implica els 36 municipis del que avui és l'àrea metropolitana de Barcelona, que ha de derivar d'un POUM, un Pla d'Ordenació Urbanística Metropolitana, com a instrument ja de gestió efectiva del territori, i que ha de substituir el Pla General Metropolità de l'any 1976 i que s'eternitza sense que hi hagi, això, sense que veiem que es produeix aquesta substitució i ens podem trobar fàcilment. Jo crec que hi arribarem a que el Pla General Metropolità arribi als 50 anys a les noces d'or, diguem, seguint sent encara vigent, no? Com pensem el territori del segle XXI encara sobre dibuixos dels anys 70 del segle passat, no? I sembla que això sembla que no fa ni guanyar ni perdre eleccions, doncs tampoc passa res, no? L'activació de les vegueries. Tenim un estatut que també està allò enmig, no sabem encara, se'm fa difícil aclarir, no?, fins a quin punt està impugnat o no, o què és el que val, què és el que no val. Sembla que aquesta part de les vegueries doncs, està allò agafada en pinces, però en qualsevol cas tenim un estatut que parla de vegueries i algun moviment hi ha hagut de territorialització d'alguns serveis seguint aquest plantejament de les vegueries, però de cop i volta doncs, apareix el Penedès, reclama tenir una vegueria. Com els dic, jo sempre som l'únic territori en el món que ha demanat voluntàriament tenir una vegueria, doncs l'ha tingut, la té, i allà està la vegueria del Penedès, però podem crear vegueries, però no tenim clar exactament per què les volem, ni si són realment el que articularà el territori, ni si aconseguirem que això superi a les províncies i a les diputacions, etc. No? I de nou el mateix, allà està, i tampoc sembla que amoïni gaire a ningú, no? Constitució de noves comarques. Sembla que la cosa va d'afinitats, no?, en el Parlament. Llavors, si hi ha afinitats en el Parlament, doncs apareixen noves comarques. Clarament, doncs, el cas del Lluçanès, una comarca, un territori que m'estimo moltíssim, perquè a la meva època a la Diputació de Barcelona hi vaig treballar molt, diguem, entenent la seva configuració com un territori particular, no?, aquest altiplà del Lluçanès. Però estem parlant un altre cop d'ordenació territorial, de divisions administratives i de cop i volta ara, doncs, en els últims anys, dues comarques noves, Moianès i Lluçanès, però la resta, el debat, si no és el territori, diguem, el que es mobilitza, doncs tampoc sabem què se'n pensa sobre això, no? El meló metropolità, de nou, un tema que m'afecta, no? El metropolità vol dir que ara, per exemple, a Tarragona es planteja, ha sigut un tema de debat en les eleccions municipals, sembla que hi ha afinitat ara entre Tarragona i Reus, cosa que jo crec que és de celebrar, diguem, en la nostra història, que hi hagi afinitat entre aquestes dues ciutats per algun tema. Sembla que hi ha afinitat per articular una mínima estructura, no?, de prestació de determinats serveis i en l'àmbit metropolità, en aquest territori, no?, del Camp de Tarragona. Però jo no he sentit, he vist que s'ha encarregat un estudi, no?, per part de la Diputació de Tarragona per veure com podria avançar això. No he vist tampoc que això generi cap gran debat, ni he vist cap manifestació de la Generalitat al respecte, etc. De la mateixa manera que en la seva primera conferència així pública més difosa, no?, l'actual alcalde de Barcelona i president de l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs anuncia que treballarà perquè l'any 2030 hi hagi un govern metropolità que abasti la regió metropolitana de Barcelona i, per tant, que s'estengui molt més enllà dels actuals límits i que tampoc generi cap mena de reacció ni més enllà dels que estem ficats en això, amb el dia a dia, no? Un altre tema clau, relacions urbà-rural. S'ha fet un procés participatiu, molt treballat. Nosaltres hem format part de la comissió motora de l'Agenda Rural de Catalunya. Després explicaré per què nosaltres hi hem format part com a Pla Estratègic Metropolità. En tot cas, Agenda Rural de Catalunya. Tenim l'Agenda dels Pobles i Ciutats
de Catalunya, que seria, diguem, l'equivalent a les agendes urbanes que tenen altres comunitats autònomes, o l'agenda urbana espanyola o l'agenda urbana europea, diguem, dins d'aquest esquema d'agendes urbanes que sorgeixen de l'agenda urbana global d'un hàbitat, no?, que es va aprovar l'any 2016 a Quito. Però, això, una agenda urbana, una agenda rural, en quin moment, no?, s'entrellacen, en quin moment es coordinen, en quin moment plantegem realment les relacions urbà-rural en aquest territori, amb totes les dificultats que té definir on acaba el rural, on comença l'urbà, etc. Ja ho sabem, però en tot cas, un debat que té tanta transcendència com en temes energètics, de gestió de l'aigua. Segurament ens trobarem en un futur no gaire llunyà el tema de l'alimentació, que ja va apareixent, ja va donant senyals en alguns àmbits, etc. I per últim, això, què en fem de les propostes que surten dels territoris? Hi ha territoris com la vegueria del Penedès, diguem, se'n van sortir, no?, amb un moviment popular, a la comarca del Lluçanès, doncs, també, en el seu moment el Moianès, no?, d'empènyer, no?, i de generar debat i al final acabar aconseguint els seus instruments. Però ara també tenim sobre la taula altres reivindicacions, no? L'associació Fem Vallès, no?, que és una associació també de la societat civil vallesana, doncs porta temps plantejant, no?, quina podria ser una solució a aquesta diferència, no?, que hi ha entre el que és l'àrea metropolitana i el que és la resta de la metròpoli, en particular, doncs això, les comarques del Vallès, en quant a instruments, en quant a inversions, en quant a etc. Bé, això simplement és un carnet de diversos temes que tenen a veure en com i qui ha de pensar o està pensant o hem de pensar el nostre territori i la seva organització, que, insisteixo, crec que és un debat que està encara lluny, diguem, d'ocupar un lloc important en l'agenda general, quan per mi, suposo que perquè soc geògraf, no?, i per tant per tots vosaltres també, doncs, que em sembla absolutament fonamental. Quan he vist amb alegria que aquest divendres hi ha unes jornades a l'Institut d'Estudis de l'Autogovern de la Generalitat, doncs tot el divendres dedicat a aquesta qüestió, no?, de l'organització territorial. Però, bueno, ja més que de jornades i tal, el que ens agradaria és que hi hagués debat, fins i tot en el Parlament, no?, al voltant d'aquestes qüestions, i que ja es tradueixi això, doncs, en una acció ferma de govern. Bé, això, primera idea, diguem, primeres idees per situar els termes, diguem, de la meva presentació. Segona és la reflexió, no?, de què governa una ciutat, no? Si ens anem, doncs, a parlar de la ciutat, i insisteixo, jo sempre parlaré des d'aquesta òptica metropolitana, urbana, etc., que és la que em toca, i en el cas de Barcelona en particular, doncs també perquè és el que em toca, però ho podeu traslladar a moltes altres realitats, no? Mireu, en les eleccions municipals d'aquest any, nosaltres vam intentar de manera molt intensa que el tema metropolità aparegués en els debats, en les entrevistes que es feien als candidats i candidates de l'alcaldia de Barcelona, com a lideratge, i a la resta, però sobretot en els de Barcelona, que al final és el que més sortia en els mitjans i el que més es veia, no? I no ens en vam sortir gens. Jo vaig estar present diguem, els 6-7 principals partits, no?, que almenys, excepte un dels que han tret representació a l'Ajuntament de Barcelona, doncs tota la resta vaig estar present a les debats, a les conferències que vam fer en el Cercle d'Economia de manera individual, en les conferències que vam fer amb La Vanguardia i Casa Seat i Barcelona Global també de manera individual, i després em vaig empassar sencerets els 2 debats televisats que es van fer. Insisteixo, els principals candidats i candidates a ser a l'Ajuntament de Barcelona, no?, ser alcalde, alcaldesses de l'Ajuntament de Barcelona. La paraula metropolità va sortir 14 vegades.
els vaig comptar, una per una, cada vegada que sortia la paraula metropolità, amb tots aquests minuts, diguem, de debats, de conferències, etc., 14 vegades la paraula metropolità i en cap moment diguem, en embolcall de propostes, sinó més aviat doncs, per acotar, no? Que l'economia metropolitana o per dir que la mobilitat és metropolitana, però cap reflexió al darrere, cap proposta. No? Clar, i això estem parlant de qui ha de liderar d'alguna manera doncs, un procés d'aquest tipus i qui, sobretot, ha de ser molt conscient amb les polítiques que faci des de el seu municipi, en aquest cas des de l'Ajuntament de Barcelona, doncs no resoldrà els problemes d'habitatge, no resoldrà els problemes de mobilitat, no resoldrà els principals problemes als que s'enfronta la seva ciutadania en el dia a dia amb la mera actuació a nivell municipal. No? A més, sabem que a partir de les eleccions municipals doncs, surten també, no? Tenim unes eleccions indirectes, doncs, que són als consells comarcals, que són a les diputacions, i en el nostre cas també, a Barcelona, doncs, a l'àrea metropolitana. I l'àrea metropolitana doncs, és el tercer pressupost públic, no? Si incorporem tot el que és el paquet de transport públic metropolità, no? La TNB i de més, doncs és el tercer pressupost darrere del de la Generalitat i darrere del de l'Ajuntament de Barcelona. I per davant, ja dic, si posem aquest paquet per davant del de la Diputació de Barcelona. I crec que algun partit va fer algun mínim esforç aquesta vegada per incorporar-ho, però no hi ha programes electorals sobre del que es pensa fer amb l'àrea metropolitana, no? Amb aquesta institució. Té competències molt importants, que segurament en podria desplegar més si existís la voluntat. I la trajectòria al final porta 10 anys de vida només, però que ja dic, és un pressupost important de gestió que tampoc apareix en els debats. Llavors, quina era la reflexió que fèiem nosaltres i quin era el missatge que volíem transmetre, com us dic, a les eleccions, a la campanya de les eleccions municipals? Ho vam intentar amb els mitjans, ho vam intentar també amb els propis partits polítics, de dir, escolta, parleu d'això i d'això. El tema metropolità, de la qüestió metropolitana, se'n va parlar ben poc tirant a gens. Ens dèiem, és que si no, aquí hi ha una mena de frau, no? A l'electorat quan s'explica que se'ls resoldran determinades qüestions, doncs això, simplement actuant des del municipi. No? Llavors, dèiem, què pot governar un alcalde o una alcaldessa? I en aquest cas, si voleu, per concretar, i perquè és el cas que ens afecta, no? L'alcalde o l'alcaldessa de Barcelona o l'alcalde o l'alcaldessa del Prat de Llobregat o l'alcalde o l'alcaldessa de Sant Cugat del Vallès o l'alcalde o l'alcaldessa de Mataró. Ens deien, el metabolisme d'aquesta ciutat. Doncs la veritat és que no. O sigui, el metabolisme d'aquesta ciutat, si ens referim per metabolisme als inputs principals que es necessiten per la vida, a l'aigua, als aliments, a l'energia, això difícilment es pot governar des d'un municipi, des del punt de vista en què depèn d'un territori molt més ampli. La ciutat, el metabolisme de la ciutat clarament s'estén molt més enllà dels seus límits administratius i fins i tot, diguem, geogràfics, si entenem la ciutat com un continu, i se'n van més enllà. Hi ha el concepte de bioregió, d'ecoregió, com vulgueu. Però, en tot cas, això requereix d'uns nivells de govern o d'una coordinació amb uns nivells de govern que van bastant més enllà de la capacitat que té un alcalde o una alcaldessa en el nostre país. La ciutat funcionava, les funcionalitats, que per nosaltres és un tema diferent, que és on fa la seva vida quotidiana la gent, on treballa, on estudia, on fa les seves tasques de cures, etc. Les qüestions que conformen la vida quotidiana, on va a comprar, etc. I aquí sí que és on entrem més amb aquesta idea d'això, de la metròpoli, quan tenim un continu urbà, continu, no necessàriament casa rere casa, sinó ben connectat, amb un territori urbà ben connectat i articulat,
és perquè funcionalment aquell territori és un, no? Mereix ser contemplat com una unitat en molts dels seus àmbits, no? I és per això que nosaltres parlem molt, com ha dit el Joan Carles abans, de la ciutat dels 5 milions. A nosaltres ens agrada més parlar, tot i que a vegades ens hem de referir a àrea metropolitana, a regió metropolitana, però sobretot ens agrada parlar de la ciutat dels 5 milions, perquè ens posem com ens posem, vivim en una gran ciutat de 5 milions d'habitants. I com diem en les nostres presentacions, en els nostres vídeos, Barcelona és la ciutat dels 5 milions, però Sabadell és la ciutat dels 5 milions, però Vallirana és la ciutat dels 5 milions, Montgat és la ciutat dels 5 milions, és a dir, és tot una ciutat de 5 milions. Que en el nostre país, en el cas de Barcelona, les nostres circumstàncies, aquesta ciutat de 5 milions està actualment dividida, fragmentada en centenars de límits municipals, amb uns quants límits comarcals, amb algun límit també provincial, etc. Bueno, és una circumstància del nostre país que ens remet a la tercera dimensió, no, de qui governa la ciutat, que és la dimensió administrativa, no? I que en aquesta sí, diguem que és el principal domini en el que pot actuar, diguem, un alcalde o una alcaldessa dins dels límits del seu municipi, que per això se'ls vota, no? Per tant, ja tenim tres dimensions del que és necessari, no, governar una ciutat: el metabolisme, la funcionalitat i les qüestions administratives, de les quals fonamentalment en les que es pot actuar és en aquesta tercera. Però encara queda una altra dimensió, que és la identitària. I com vinculem aquesta dimensió identitària en el territori on vivim i a la conformació de la comunitat, diguem, amb la que ens relacionem. I realment aquest és un tema apassionant, diguem, i sobre el que encara queda molt per explorar, no? Però les exploracions, diguem, que fins ara s'han fet ens diuen, primer, que la idea de metròpoli en aquest cas no sedueix a ningú, diguem, com a element identitari, i per un altre, que si baixem a la realitat dels municipis ens trobem en situacions molt diverses, no? Ens trobem en situacions, doncs, per exemple, un estudi que es va fer quan es va fer l'agenda de Besòs, no? Fa un parell de mandats es va fer l'agenda de Besòs a tota la zona de la llera del Besòs, diguem, la part baixa, no? I per tant, doncs, a Badalona, Sant Adrià, Santa Coloma, etc. I a cada municipi, quan es preguntava, no, per aquesta qüestió més de la identitat, sortia un resultat diferent, no? En el cas de Santa Coloma, doncs la gent d'alguns barris en particular s'identificava amb aquests barris, però més o menys la meitat de la població s'identificava amb el municipi, amb Santa Coloma, i l'altra meitat és més repartida per barris. En el cas de Badalona, la gran majoria de la població s'identificava amb el seu barri, més que no pas amb el municipi, en el seu conjunt. La gent és de Llefià i punto, o la gent és de Sant Roc i punto. I en el cas de Sant Adrià del Besòs, doncs passava mig i mig. Bueno, mig i mig. Hi havia un cas particular que era la mina, la gent de la mina és de la mina i la resta sí que es consideraven de Sant Adrià. Bé, doncs aquesta qüestió identitària és fonamental perquè moltes vegades ni encaixa amb els límits administratius ni per descomptat amb els funcionals o amb els del metabolisme, no? Hi ha casos, per això, com els del Penedès, que identitàriament s'han configurat, no, com a vegueria i han defensat aquest projecte de vegueria, han aconseguit d'una manera o altra, i sense polèmica, perquè òbviament tots aquests temes són sempre polèmics, ajuntar, diguem, aquesta part identitària amb la part administrativa, però clarament de vegades neguen la part funcional, que és que per molts aspectes formen part, com d'altres, no? Sobretot la part més del litoral, més del Garraf, formen part de la regió metropolitana, no? Però diguem que tampoc volen formar-ne part administrativament perquè s'han configurat amb una vegueria al marge d'això, no? En fi, un lío. I per últim, ja per acabar-ho d'enredar, tenim els fluxos globals, no? Com governem els fluxos globals de capitals, etc. Doncs que això ja les ciutats, les eines que tenen, cada cop són més minses, no? I més poques. Per tant, jo crec que això era molt pertinent preguntar-s'ho abans de les eleccions. Anem a votar amb uns representants de la ciutadania, que els que votem directament, quina capacitat tindran després real de fer front a les problemàtiques que ens enfrontem.
I bueno, doncs ja ho veieu, de les 5, diguem, aquestes dimensions que hem dibuixat, doncs amb una i mitja, com a molt, doncs és on realment poden tenir eines. Tot l'altre s'ha d'articular d'una altra manera. I en particular, en el nostre cas, diem, bueno, la ciutat funcional, aquesta ciutat real que diem de 5 milions de persones, hauria de tenir eines, hauria de tenir els instruments adequats per poder gestionar i fer front als reptes doncs, als que s'enfronta, doncs, perquè aquesta és una dimensió rellevant, no? I que mereix doncs, tenir aquestes eines específiques per fer-ho. Com fer-ho? Doncs això ja és més complicat i forma part de tot aquest debat en renou, i jo suposo que forma part del temor que hi ha a abordar el debat. Un dels arguments, no? que s'esgrimeix moltes vegades per no, amb aquesta idea de dir, bueno, què fem amb l'àrea metropolitana, si s'ha d'ampliar o no s'ha d'ampliar, o s'ha de reformar, o què ha de passar, i és, escolta'm, només fa 10 anys que funciona i ens va costar uns altres 10, com a mínim, doncs, tot el debat i tota la discussió i arribar a un consens i arribar als acords necessaris, i va ser tot molt difícil, molt complicat, etc. Bueno, està bé, diguem, com a argument, però això no impedeix o no hauria d'impedir doncs, que ara comencem a fer un altre procés de pensar, bueno, i això com hauria d'evolucionar, no? I de ser en el futur, perquè si no, doncs això ens quedem doncs, amb una eina doncs, que és molt parcial, no? I no només en quant a funcionalitat, sinó en quant al territori que abasta. I aquí és on entra doncs, la primera pregunta que ens vam haver de fer. Jo vaig entrar, com dèiem abans, al Pla Estratègic l'any 2016, on dels encàrrecs era l'any 2020, diguem, caducava o s'acabava el Pla Estratègic que s'havia fet anteriorment, que era el Pla Visió 2020, que es va aprovar l'any 2010, i en la perspectiva de que aquest pla s'esgotava, no? El 2020, que a més va ser un pla que amb la crisi, canvis polítics, etc., doncs va quedar com bastant aturat, no? Doncs la qüestió era hem de fer un nou pla estratègic metropolità amb un altre horitzó, i òbviament doncs, el primer que venia, que se'ns presentava, era l'any 2030, precisament per anar alineats amb totes aquestes agendes internacionals, agendes urbanes, etc., que marquen objectius, o el Green New Deal, etc., que marquen objectius per l'any 2030. No? Però, clar, en pla estratègic metropolità, la primera qüestió era preguntar-se, bueno, i a què li diem metropolità? Seguim confinats, diguem-ho així, als límits de l'àrea metropolitana d'aquests 36 municipis, 3,3 milions d'habitants, o realment és el moment ara de fer la mirada cap a aquesta altra metròpoli real, cap a aquesta altra ciutat real. I doncs, aquestes preguntes que us poso aquí, no? Si hem de fer un pla estratègic metropolità, d'on i de què el fem, com, amb qui i sobretot per què. És a dir, per què ens interessava fer aquest salt, simplement per una qüestió, bueno, de dir ara som més grans, o per quina qüestió. Bé, doncs això és el que m'he intentat resoldre durant els 2 anys i escaig doncs, que ha durat aquest procés a Barcelona Demà, que ens ha conduït, que ha sigut un procés de reflexió territorial, col·lectiva, amb diversitat d'actors, etc., i que ens ha portat al Compromís Metropolità 2030, que és això, és ja l'eina, diguem, el pla estratègic, que des d'una altíssima, diguem, modèstia, i sabent això com funcionen les coses del nostre país, doncs simplement el que apunta són aquelles qüestions, aquells temes, aquells reptes que entenem que té sentit abordar des d'aquesta escala de regió metropolitana, des d'aquesta escala de la regió de la ciutat real, des d'aquesta escala de la ciutat dels 5 milions, i a partir d'aquí, no? Quan diu aquí sobretot per què, doncs perquè un cop identificats els reptes, anem a veure de quina manera podem articular una governança que ajudi a donar resposta a aquests reptes, perquè des d'altres dimensions territorials doncs no ens en sortirem. Llavors, anem a veure com ho afrontem en aquest cas. No? I bueno, ja us avanço, una de les coses més curioses, no, és que el fet de posar sobre la taula aquest debat doncs a vegades m'ha fet sentir quasi com si, en lloc de ser el coordinador general del Pla Estratègic Metropolità, fos el conseller de Territori de la Generalitat, perquè o sigui, se'ns plantejaven qüestions que deia, bueno, ja, escolti, però jo m'he de dedicar a aquest territori perquè m'han contractat per això i el meu càrrec diu coordinador general del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, però jo podem parlar, podem veure com s'incorpora, no, la realitat de les terres de Girona o del Camp de Tarragona i tal, però a mi no em toca
resoldre, és a dir, això ho han de resoldre allà o altres instàncies que els hi corresponguin. Però dic, sobretot a nosaltres el que ens interessava és dir des d'on té sentit, o sigui, quins són els reptes als que ens enfrontem, des de quina escala territorial creien que té més sentit fer-hi front, i quan identificàvem qüestions que en aquesta escala de regió metropolitana de la ciutat real, ciutat dels 5 milions, no tenia sentit, doncs anem a treballar sobre aquest aspecte. I a partir d'aquí, jo us dic, ara us explicaré una mica quin és el plantejament. Però bueno, crec que les altres qüestions també són rellevants perquè això, dir-ho és molt fàcil, no? Anem a fer un pla estratègic metropolità, a l'hora de portar-lo a la pràctica, ja no parlo de pandèmies pel mig, però sense comptar amb això, doncs hi ha totes aquestes qüestions, no? Com es fa això, com es fa perquè sigui mínimament representatiu, com es fa perquè sigui mínimament creïble, etcètera. Doncs aquí ho tenim, Compromís Metropolità 2030, una estratègia per la ciutat dels 5 milions. Una qüestió que m'agrada a mi plantejar sempre, penseu que amb això del tema metropolità, tot i que jo aquí sempre explico, no? I les coses que explico és com si estiguéssim molt a les beceroles, si insisteixo, tenim una institució que és l'àrea metropolitana, etcètera. Clar, quan em toca explicar-ho a persones de la resta de l'estat, diguem, com ara m'ha tocat fer un webinar de 4 i mitja a 6, doncs encara ho veuen més marciano tot, no? Llavors, bueno, primer hem d'explicar això, la idea metropolità, no? De què estem parlant i com acabem de definir la qüestió metropolitana, no? Nosaltres sempre posem molt l'èmfasi en que quan es parla normalment d'àrea metropolitana, regió metropolitana, no? O si preguntem a la gent què és el primer que et ve al cap, doncs segurament el primer que ve al cap són moltes infraestructures, no? I normalment infraestructures viàries i bueno, això, un territori vist a vista de satèl·lit, etcètera. Però precisament jo crec que una de les coses que, i això diguem ho fa allunyar a la ciutadania i ho fa allunyar a tothom, no? I sembla que sigui una cosa molt abstracta, molt gran i molt poc abastable, no? Clar, quan expliquem que aquesta metròpoli, no? Que aquesta ciutat té sentit des del punt de vista de que hi ha unes relacions quotidianes que es produeixen en aquest territori i que la seva articulació i la seva connectivitat permet que una persona que viu en un lloc doncs, pugui fer aquestes activitats quotidianes, insisteixo, estudiar, treballar, fer cures, etcètera, en un altre lloc, doncs això vol dir que funcionalment aquest territori té sentit, diguem, com a una unitat i, per tant, doncs mereix un tractament específic, no? I per això, cada cop més, trobem que tots els indicadors ens diuen que aquesta regió metropolitana de 5 milions d'habitants, que ocupa 100 i escaig municipis, etcètera, doncs és una realitat amb la dificultat d'establir-hi els límits que això té. Llavors, és una qüestió de les relacions entre les persones, al final, de les connexions entre persones. No és tant, això ve després, però de veure com les infraestructures, etcètera, sinó com un territori on s'entrellacen vides quotidianes, no? On les persones són les que configuren aquesta metròpoli. Si arribés algun dia a triomfar aquesta idea, que això és un altre debat i segurament una altra sessió, però aquesta idea de la ciutat dels 15 minuts tal qual, i ja està, no és la proposta de Carlos Moreno, però no discutim això. Si parléssim només de la ciutat dels 15 minuts i, per tant, tothom tingués resoltes les seves necessitats en un radi de 15 minuts, etcètera, jo crec que no podríem parlar de metròpoli. Per molt que aquestes ciutats de 15 minuts estiguessin enganxades les unes a les altres. O sigui, el que requereix una metròpoli és que hi hagi precisament aquesta interconnexió i aquestes relacions funcionals entre totes elles, no? Nosaltres, en el nostre compromís metropolità, parlem de ciutat dels 15 minuts combinada amb regió, diríem així, de 45 minuts. És a dir, que tot allò que no pots tenir, perquè és impossible tenir-ho tot, en particular la feina, no? A 15 minuts, que tothom pugui tenir la feina a 15 minuts d'allà on viu, però altres funcionalitats, un gran hospital, jo què sé, el camp del Barça, per dir alguna cosa, no pot estar a cada barri, doncs que tot estigui a 45 minuts
màxim en transport públic i no de forma radial tot cap a Barcelona, és a dir, no com alguna proposta que ha sortit de la Catalunya als 45 minuts, que era connectar totes les capitals de comarca amb Barcelona en transport públic a 45, màxim 45 minuts, perquè això, entre altres coses, és reproduir el model centralista de l'AVE de Madrid, per dir alguna cosa, però no resol, nosaltres no resol la qüestió, sinó que s'ha d'articular el sistema de ciutats mitjanes, intermèdies, aquestes segones, terceres, quartes corones, tot i que aquesta nomenclatura em sembla que no agrada, però per entendre'ns tot aquest territori, per tant que les connexions siguin transversals. Bé, doncs això, la cosa va de relacions, de vincles i de connexions entre persones. I això, en la nostra comunicació, per una banda, com deia, ciutat dels 5 milions, i per una altra, aquests 5 milions són els que configuren la metròpoli, en tant, diguem que estan connectades les seves vides de diferents maneres en aquest territori. I això per nosaltres també és un missatge important, això, per intentar fer aquesta qüestió de la metròpoli més pròxima i també per fer veure a qui després hem volgut que participés en tot això, que bàsicament han sigut organitzacions, associacions de societat, empreses, etc., dels territoris, dels diferents territoris que estan dins d'aquesta ciutat dels 5 milions, per fer-los entendre que la seva participació no només era important, sinó que era imprescindible per poder pensar bé aquest territori. Un territori que, de nou, per allò que ens afecta, hem acabat configurant així. És com ho expliquem de cara enfora perquè intentar entendre una mica, no? Nosaltres partíem el Pla Estratègic de Barcelona quan no era metropolità, de l'any 1988 a l'any 2000, era el pla estratègic de la ciutat de Barcelona. L'any 2000 es fa el salt a ser pla estratègic metropolità en un territori similar al que avui és l'àrea metropolitana de Barcelona. L'any 2000 encara no existia la institució, però n'existien d'altres, l'entitat del transport, l'entitat de medi ambient i la mancomunitat de municipis. Quan es crea l'àrea metropolitana de Barcelona l'any 2010, aquesta associació, que deia el Joan Carles, és una associació de dret privat, sense afany de lucre, però de la que formen part institucions públiques i privades. Aquesta associació es va refundar i va passar a ser l'Estratègic Metropolità de Barcelona com avui, i es van fer 2 plans estratègics tenint en compte aquest territori del que avui és l'àrea metropolitana. Just el segon es va aprovar l'any 2010, que era l'any en el que es va aprovar la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona. I, com deia, nosaltres el que pensàvem és que ja 20 anys després que el pla fes el salt de la ciutat a l'àrea metropolitana, que ara tenia sentit, i 20 anys després d'aquest salt i 10 anys després de la creació de l'àrea metropolitana, tenia sentit que l'estratègia es pensés al conjunt del territori metropolità, ciutat real, ciutat dels 5 milions. Què vam fer? Bàsicament vam anar a veure les principals ciutats de fora de l'àrea, les principals ciutats metropolitanes de fora de l'àrea metropolitana de Barcelona, agafant com a referència la regió metropolitana del planejament territorial, per tant, les 7 comarques, Barcelonès, Baix Llobregat, Maresme, els 2 Vallesos, Alt Penedès i Garraf, i vam anar a veure les ciutats d'aquest territori que en el seu moment s'havien constituït com a arc metropolità, no formalment, però sí com un lobby, diguem-ho així, pel tema del pla territorial. I vam anar a veure alcaldes, alcaldesses de Mataró, de Granollers, de Mollet, de Sabadell, de Terrassa, de Martorell, de Vilafranca, de Vilanova, i nosaltres hi vam incorporar Rubí perquè és la ciutat més gran, que no és capital de comarca, d'aquest territori, més de 90.000 habitants, i em semblava important perquè a més està a les portes del que és l'àrea metropolitana. Vam anar a veure aquestes 9 ciutats, els hi vam dir si pensar que tenia sentit fer aquesta reflexió compartida, tothom va dir que sí. De fet, és més, quan preguntàvem quins eren els reptes principals als que s'havien d'enfrontar, la majoria d'ells tenien a veure amb coses que s'han de resoldre amb aquesta escala que dèiem. I com veieu aquí en el dibuix, el que va passar també és que des del Penedès, fonamentalment des de Vilafranca, des de Vilanova, el que ens van dir nosaltres hi volem ser, però ja que ens hem treballat tant el tema de la vegueria, hi volem ser com a vegueria. I, per tant, per això la vegueria del Penedès, i, per tant, el Baix Penedès també, i la part
principal, diguem, el carrer més gran de l'Anoia, que forma part de la vegueria del Penedès, doncs també d'alguna manera es van incorporar en aquest procés de reflexió, de definició de reptes i de prioritats. En total, 199 municipis. És això la regió metropolitana? Segurament no, però per nosaltres és el resultat d'aquest procés i així ho vam entendre. I així ho vam respectar. Aquest territori, per això, una de les primeres coses que ens vam adonar va ser això, que estem parlant d'un territori que té com tres blocs, un és la ciutat de Barcelona, un municipi, 1.600.000 habitants, la resta de l'àrea metropolitana, que són 35, i també 1.600.000 habitants, però després la regió metropolitana, i aquí excloent, diguem, els municipis de la vegueria del Penedès, tant els dos Vallesos, la part del Baix Llobregat Nord i el Maresme, que són 91 municipis i també 1.600.000 habitants. Per tant, en aquestes tres escales tenim 1.600.000 habitants, el mateix volum de població, cosa que encara cal articular, diguem, alguns instruments, i algunes qüestions s'han d'articular de manera conjunta, perquè, òbviament, ara mateix ni les capacitats d'incidir, ni els instruments, ni etc., de cada una d'aquestes escales són equiparables, en la majoria dels casos, la majoria de qüestions que s'han d'abordar. Per tant, això era per nosaltres el nostre territori de treball, i això no vol dir que no treballéssim amb la resta. Com deia, per una banda vam obrir aquests debats a Girona, vam obrir aquests debats a Vic, vam obrir aquests debats en el Penedès perquè ja en formàvem part, però des del Baix Penedès hem estat presents en altres processos, com el Pla Estratègic de Reus. La qüestió era que aquesta reflexió té sentit per nosaltres fer-la pensant en el conjunt de Catalunya. Una altra cosa és que nosaltres tinguem capacitat de dir o de fer el que ha de passar en aquests territoris, però que no es pot pensar aquest territori metropolità de Barcelona sense pensar en el conjunt de Catalunya i en l'articulació del conjunt de Catalunya i, en particular, amb les relacions entre el món urbà i el món rural, això és evidentíssim, i això ho hem tingut sempre molt present i, com us deia, una de les nostres prioritats també és això, és avançar cap a una mena de pacte urbà-rural, ja veurem quin nom, ja veurem quina instrumentalització, però clarament ha d'existir un espai on dialoguin les agendes urbanes, les agendes rurals, i on es defineixi quins són el repartiment de càrregues i beneficis de tot el que implica tenir un territori com el que tenim, que vol dir que una part molt important que està concentrada en un territori, en una petita part del territori, però és la que consumeix més recursos i de més, i també la que genera més activitat econòmica, això ho hem vist des del conjunt com s'ha d'articular, i insisteixo, sense cap ànim de suplantar a la Generalitat, sinó al revés, emplaçant a la Generalitat perquè realment abordi aquest debat, que és el que, com deia al començament, creiem que encara ens manca molt. Bé, vam posar en marxa aquest procés Barcelona Demà. Era molt important per no parar bojos, davant d'això, d'intentar fer un pla estratègic amb totes aquelles preguntes que us posava al començament, de tenir uns principis ben clars en tot el procés. I això, que ho vam definir al començament del procés, ens n'hem adonat de la seva importància, de com de clau ha sigut això, per no parar bojos i perquè sortís alguna cosa raonable, al final del procés. I per això vam recuperar, vam dir, ostres, que bé que teníem allò una sèrie de coses que teníem clares, de fins on arribaríem i de com treballaríem. Primer principi aquest. Nosaltres, el nostre àmbit és la regió metropolitana de Barcelona i hem de pensar des d'aquesta dimensió, i molt important, hem de pensar des d'aquesta dimensió, torno a repetir, i no anem a pensar des de la ciutat de Barcelona en aquest territori, perquè això és el que s'ha fet tradicionalment i el que ha donat determinats resultats. No es tracta de pensar Barcelona en clau metropolitana, sinó que es tracta de pensar en aquest territori metropolità en el seu conjunt i, per tant, recollint les necessitats, les aspiracions, etc., tot el que té a veure amb el conjunt del territori, amb les seves diverses realitats. 2, la reducció de les desigualtats al centre, o sigui, el focus d'aquest nou pla estratègic, a diferència dels 5 anteriors, aquest que hem fet, el compromís metropolità és el 6è,
a diferència dels 5 anteriors, que estaven molt orientats, els primers sobretot a posar Barcelona al mapa, al voltant dels Jocs Olímpics. El primer es va aprovar l'any 1990, 2 anys abans dels Jocs, el segon es va revisar per l'impacte dels Jocs Olímpics, es va aprovar l'any 1994. Tots, en general, aquests 5 primers plans estaven molt enfocats a això, a la posició de Barcelona a nivell global, en l'atracció d'inversions, en l'atracció de visitants, en l'atracció, etc. I amb la internacionalització de les empreses, de l'economia, etc. Tot això ja hem vist, no? I es va veure molt clarament a la crisi del 2008, que va funcionar relativament i Barcelona ha aconseguit estar en llocs, en rànquings i en posicions, no? En termes econòmics, de reputació global, etc., impensables en els anys 90, abans dels Jocs Olímpics, però la contrapartida, si analitzem les dades, és els nivells de desigualtat que existeixen tant a nivell social com a nivell territorial. Hi ha territoris sencers, d'aquesta metròpoli que no s'han beneficiat, no diré en absolut, però en tot cas s'han beneficiat en la mesura en la que altres territoris podrien haver sigut. I encara hi ha, en molts casos, desigualtats molt similars a les que hi havia fa 30 o 40 anys en aquests territoris. Per tant, reducció de les desigualtats al centre i, com no pot ser d'una altra manera, en el context, tenint clar que estem en un context d'emergència climàtica i que, per tant, ha d'haver-hi aquesta idea de la transició justa, és fonamental en tot el que plantegem. Tercer element, que parlem d'incorporar en aquest procés a la quíntuple hèlix. Quíntuple és sector públic, sector privat / empresarial, l'acadèmia, les organitzacions ciutadanes i, com us deia, com a cinquena hèlix, els mitjans de comunicació, que per nosaltres són clau per explicar, per fer pedagogia del fet metropolità, perquè els primers que han d'entendre de què es parla quan parlem de la metròpoli han de ser els mitjans, que són qui ho ha de transmetre a la ciutadania. També, a l'àmbit polític, jo crec que hi ha encara molt desconeixement al respecte de què estem parlant exactament o de com s'hauria d'afrontar aquest debat, o almenys de com pensem nosaltres, ens agradaria que s'afrontés. Però, com deia, els mitjans de comunicació han de tenir un paper clau en tot plegat. Quarta qüestió, la proactivitat. Aquest pla no podia quedar-se només en dir què és el que hem de fer. Per què? Perquè estem en un territori tan gran, i sense un govern concret, sense ningú, sense cap institució que se'n faci càrrec específicament d'aquest territori. Si tu fas un pla estratègic de la ciutat de Barcelona, saps que en última instància l'Ajuntament és el que té més responsabilitat. Òbviament, els plans estratègics els fem pensant en la col·laboració de tots els actors, etc. Però si no hi ha ningú que és realment qui el té com a propi, perquè és el seu territori, etc., les seves possibilitats d'èxit són molt més petites. Això és el que ens passa en aquest cas. No hi ha institucions, o pràcticament no hi ha institucions, d'això que en diem regió metropolitana de Barcelona, i per tant aquest pla no només ha de ser dir què és el que s'ha de fer, sinó que ha de ser una crida a l'acció i això, el desenvolupament de projectes concrets, etc. Com, punt número 5, a partir del treball col·laboratiu i inclusiu. De nou, no pot ser d'una altra manera des del moment en el que no existeix, o tot el que es faci aquí ha de ser fruit de la col·laboració entre els diferents actors que incideixen en aquest territori, i no pot fiar-se, que hi hagi una institució en concret, o només una, que sigui la que ho desenvolupi. Per tant, amb aquests 5 principis vam posar en marxa tot un procés de treball en el que us estalviaré els detalls, en podem parlar després, si voleu, a les preguntes, perquè voldria anar acabant ara per poder tenir temps a preguntes i fer una mica de debat. Però la qüestió és això. Tu parteixes com fas un pla estratègic, suposo que el mateix li passa a la Generalitat o a la Diputació, quan els volums de població amb els que treballa són molt alts. Un pla per un territori de 5 milions de persones, fer processos participatius, encara que participin 25.000, que no sé si hi ha hagut mai algun procés participatiu en àmbits com aquest, que hagi arribat a tantes persones, al final no deixes d'estar amb el 0,5% del total de la població. Per tant, havíem de buscar altres fórmules. Aquestes fórmules van venir
intentar arribar al màxim número possible d'organitzacions del territori. Vam fer un procés de mapejat col·laboratiu amb diferents organitzacions, un procés iteratiu amb el qual vam arribar a gairebé 800 organitzacions de tot aquest territori metropolità i amb aquestes organitzacions els vam explicar el que volíem fer i els vam donar l'oportunitat d'apuntar-s'hi o de no apuntar-s'hi. Doncs aproximadament la meitat van dir que d'acord, que volien ser-hi, participar en aquest procés, i després, al llarg del procés i amb la feina que hem anat fent, doncs s'han anat incorporant d'altres que potser al principi no s'hi havien volgut incorporar o d'altres de noves que ens han conegut. No? Però, bueno, per nosaltres, doncs, són unes xifres que, òbviament, amb el territori que estem parlant, doncs qualsevol podria qüestionar, però en tot cas el procés, la manera com s'ha fet, el tipus d'organitzacions que hi ha, una diversitat molt més àmplia que en qualsevol procés anterior i la distribució territorial i, diguem, la voluntat de fer coses i d'articular propostes, projectes, doncs és per nosaltres el que realment compta. Bé, doncs el compromís metropolità 2030, en definitiva, i insisteixo, a la tercera diapositiva us posava sobretot el per què volem aquest pla estratègic en aquest cas, doncs ja ho he explicat, no? És a dir, tenim reptes que cal abordar en aquesta escala metropolitana, però no tenim els instruments clàssics de governança metropolitana en aquesta escala de regió metropolitana. Vol dir que no tenim un govern, no tenim un pressupost, no tenim capacitat de fer lleis, etc. I no tenim altres institucions, agències d'aquest territori en particular. Llavors, nosaltres el que hem definit és això que en diem missions, que és un enfocament que ara comença a estar bastant de moda i segurament acabarà avorrint a tothom, perquè per allò de l'efecte còpia i banalització, però que per nosaltres, amb la nostra definició d'aquestes missions, tenen dos elements claus i fonamentals. El primer és l'establiment d'un objectiu estratègic compartit, i és molt important aquí això d'estratègic, perquè és un objectiu que ha estat molt pensat, que en alguns casos pot semblar, hosti, per això no calia donar-li tantes voltes, però en el nostre cas sí que li hem hagut de donar moltes voltes a tot, perquè realment assegurar que aquell sigui l'objectiu estratègic que volem perseguir en aquest territori de la regió metropolitana. En alguns casos és això més obvi, en altres potser segurament no tant. I per una altra banda, i això és realment l'important, i aquesta idea de la proactivitat, del passar a l'acció, el que sobretot volem aconseguir amb aquest pla estratègic és la creació de noves capacitats metropolitanes, això que els anglosaxons en diuen agency, crear agency, crear agència a nivell metropolità i fer-ho amb un procés, diem, de baix a dalt, o sigui, a partir de noves aliances entre actors diversos, a partir de nous instruments, començant per les dades i els indicadors en aquesta escala metropolitana. Ens falta molt de coneixement, no tenim una anàlisi, per exemple, del metabolisme de la regió metropolitana de Barcelona, en profunditat, això caldria, i tantes altres coses que ens farien falta, i articulant nous processos de treball i de col·laboració entre aquests actors que volem que facin aliances. I és aquesta la feina, diguem, que ara ens toca, un cop hem definit les missions, que són 8, en àmbits que no poden sorprendre, jo crec que pràcticament a ningú, doncs la mobilitat, l'àmbit més de la innovació en l'economia, el tema de les rendes, el tema de salari mínim metropolità, etc., l'àmbit de l'emergència climàtica, l'àmbit de l'alimentació, de la cultura, de la cohesió territorial, de l'habitatge, òbviament. Són 8 missions que diuen, que apunten a l'indicador, a un element clau de cada un d'aquests àmbits que creiem que és el que té sentit treballar en aquesta escala de regió metropolitana. Llavors, cada missió té una determinada estructura, amb aquest compromís pel 2030, que és l'indicador que es vol assolir, un per missió, perquè és el que us dic, ha estat treballat per identificar que sigui realment estratègic i que, per tant, podem treballar en la consecució d'aquest objectiu pugui generar un efecte multiplicador de transformació, etc., amb allò que volem aconseguir, i amb una sèrie d'accions que es proposen en cada cas per cadascuna de les missions
doncs que tindria sentit afrontar amb aquest esquema que us deia de col·laboracions, de generació de noves eines, etc. Per fer tot això, com que és una tasca, diguem, bastant descomunal, i òbviament nosaltres som un equip petit de gent, no? Que molt actius, però al final un equip petit, doncs el que hem fet és buscar això que en diem un espai de referència per cada missió. És a dir, en lloc ara tenim 8 missions, anem a crear un comitè o un grup de treball per cadascuna de les missions perquè facin no sé què, no sé quantos, no compliquem més les coses, ja la nostra governança ja és prou complicada. El que hem de fer és anar a buscar en el territori, no? Quines organitzacions, xarxes, quins espais que ja existeixen s'assemblen més amb allò que haguessin creat de nou, no? Sabem que això, doncs que alguna cosa fallaran amb la dimensió territorial, la majoria, perquè, insisteixo, no hi ha institucions de la regió metropolitana, només el pacte industrial de la regió metropolitana, que el tenim com a espai de referència en la missió d'economia, però en els altres casos doncs, no ho tenim, o fallarà doncs, la combinació d'actors, o fallarà alguna cosa, però en tot cas no anem a crear res de nou i anem a fer que aquests espais de referència, aquestes institucions, organismes, xarxes que ja existeixen, adoptin d'alguna manera la missió, no? Com a una agenda pròpia, no? La incorporin a la seva agenda i nosaltres el que fem doncs, és ajuntar això, capacitats, no? Per intentar posar en marxa processos diversos de treball que tinguin, no? Aquesta escala de la regió metropolitana com a referència. I aquí tenim també l'ajut inestimable dels fons europeus, no? Next Generation, etc., doncs, que ens poden ajudar doncs, a finançar, no? I a donar suport a determinats projectes. Nosaltres, bàsicament, ara el que volem fer és facilitar acords, facilitar el desenvolupament de processos de col·laboració, incubar projectes, contribuir, ajudar a buscar finançament per aquests projectes, etc. No? Però amb aquesta idea d'anar creant, no? D'anar generant aquesta governança de baix a dalt. Com diem, solucions del segle XXI, no? Basades en la flexibilitat, la col·laboració, les dades, no? L'evidència, etc., front a les solucions tradicionals del segle XIX, que és dir, no, doncs ara aquí s'ha de crear un nou govern. Ja, doncs, a més, tenim el costum de crear nous governs, noves escales de govern i no eliminar-ne d'altres. No? Llavors, vinga, anem a crear sobre del que ja tenim doncs, una altra capa de govern. Doncs, d'això i a més del que volem fugir i volem ser més pragmàtics en el sentit de, bueno, anem articulant des de baix, ja tenim institucions, no? Com deia, doncs, que poden treballar en aquesta escala, sí, no? Petites modificacions o, bueno, amb alguna transformació del seu àmbit d'actuació, doncs anem aprofitant això i anem donant-li a les coses la dimensió que requereix doncs, el repte al que s'enfronten. No? Bueno, aquí tenim quins són els espais de referència per cada missió, que això és una qüestió més de detall, i això, doncs, que el desplegament d'aquest compromís metropolità doncs, es basa primer de tot en el compromís dels qui són, tota la gent que participa, no? I que ha estat en aquest compromís i ha estat voluntàriament, totes les organitzacions, aquestes 400 que us deia, els membres del pla estratègic. Per tant, diguem, això doncs ja sabem que no és garantia de res, però en principi hem de comptar que aquest compromís existeix, però més enllà d'això, doncs el que hem de treballar doncs, és en el redimensionament de les agendes metropolitanes, no? I de determinats plans, programes, etc., l'escalat de projectes concrets i la seva replicabilitat en el conjunt del territori, a projectes, diguem, de petita escala que tindria sentit replicar en el conjunt d'aquest territori metropolità, i això doncs, ho volem promoure amb les noves eines de governança de baix a dalt, no? I per tant amb la creació d'espais doncs, que es dediquin, no? A la col·laboració per donar resposta a problemàtiques específiques, no? A reptes específics que hi ha en el territori i que un cop això s'hagi aconseguit doncs, puguin desarmar-se o puguin dedicar-se a altres coses, a la implicació dels laboratoris urbans, laboratoris ciutadans, no? Els processos de ciència ciutadana i bueno, nosaltres el que estem treballant és en configurar uns decàlegs, allò que ens diguin per cada una de les missions doncs, 10 coses que pot fer un centre educatiu, com pot contribuir, 10 coses que pot fer una petita empresa, 10 coses que pot fer un comerç, 10 coses que pot fer una família, no? Perquè creiem que aquest pla estratègic va adreçat a les persones i des de les persones i des de baix és
cap amunt és cap on es podran fer coses. Òbviament també les grans institucions i etcètera doncs hi han de contribuir, però també volem incorporar aquest component perquè ens sembla molt important i, com us deia, el tema dels fons europeus i de més, no? I aquí ho deixaria, perquè ens queda una estoneta doncs, per obert a totes les preguntes, dubtes, crítiques que vulgueu. Però, bueno, nadie dijo que fuera fácil.